Hola, soc en Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Us presentem una col·lecció de minivídeos per explicar el dèficit fiscal i les limitacions al nostre desenvolupament. Aquest primer minivídeo expliquem on seria Catalunya si fos un estat independent. Mireu, aquí hi ha la classificació dels països de l'any 2010 per la renda per càpita, tret de l'Eurostat, que és la font estadística europea, i Espanya estaria un 1% per sobre la mitjana. La Catalunya autonòmica estaria un 10% per sobre la mitjana, però en canvi la Catalunya Estat, com que hi hem de sumar l'espoli fiscal, estaríem un 21% per sobre la mitjana. O sigui que la Catalunya Estat seria el 7è país de la Unió Europea. Hem de tenir en compte que l'any passat, el 2009, Catalunya hagués sigut el 4è estat de la Unió Europea, però estem perdent renda per càpita degut a l'espoli fiscal. Si us ha interessat aquest minivídeo, us podeu connectar a la nostra web i allà apuntau-vos perquè periòdicament us els anirem enviant. També ens trobareu al Facebook i al Twitter.